missió, hem establert el primer contacte amb una civilització extraterrestre. Això és increïble, és història. Domino més de 6 milions de formes de comunicació, però aquesta és difícil. Després d'unes òrbites de xifrant el seu idioma, acabo d'aconseguir-ho. Reprodueixo el missatge. Aquí sereu benvinguts. La Terra no és el millor planeta. No tothom el tracta com es mereix i moltes vegades no ens tractem entre nosaltres com ha de ser. Però casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Ens esforcem en millorar i reivindicar la bona convivència. Moltes gràcies. Com és el vostre món? Una vegada, un científic anomenat Carl Sagan va dir... Des d'aquest llunyà i avantatjat punt, la Terra pot no tenir un particular interès, però per nosaltres és diferent. Mira una altra vegada aquest punt. Això és aquí. Això és casa nostra. Això som nosaltres. En ell, tots els qui estimes, tots els qui coneixes, tots aquells de qui alguna vegada has sentit parlar, cada ésser humà que va existir alguna vegada i ha viscut la seva vida. La suma de la nostra alegria i del nostre sofriment. Milers de confiades religions, ideologies i doctrines econòmiques. Cada caçador i recol·lector. Cada heroi i covard. Cada creador i destructor de civilitzacions. Cada rei i cada camperol. Cada jove parella enamorada. Cada mare i cada pare. Cada nen amb esperança. Cada inventor o explorador. Cada mestre de morals. Cada polític corrupte. Cada superestrella. Cada líder suprem, cada sant i cada pecador. En la història de la nostra espècie, han viscut aquí, en una mota de pols, suspesa en un raig de sol. La Terra és un escenari molt petit en una vasta arena còsmica. Penseu en els rius de sang vessada per tots aquells generals i emperadors de manera que, en la glòria i el triomf, pogueren convertir-se en amos momentanis d'una fracció d'un punt. Penseu en les crueltats inacabables comeses pels habitants d'una cantonada d'aquest píxel sobre els habitants difícilment distingibles d'alguna altra cantonada. Com són de freqüents els seus malentesos? Com es desviuen per matar-se els uns als altres? I com d'encesos són els seus odis? El nostre posicionament, la nostra autoimportància imaginada, la il·lusió de tenir alguna posició privilegiada en l'univers, són desafiats per aquest punt de llum pàl·lid. El nostre planeta és un punt solitari en el gran embolcall de foscor còsmica. En la nostra obscuritat, en tota aquesta vastitud, no hi ha cap pista que indiqui que l'ajuda arribarà de qualsevol altre lloc per salvar-nos de nosaltres mateixos. La Terra és l'únic món conegut per ara que alberga vida. No hi ha cap altre lloc més, com a mínim en un futur pròxim, al qual la nostra espècie podria migrar. Visitar sí, però instal·lar-s'hi no encara. D'una manera o d'una altra, de moment la Terra és el lloc on hem de fer la nostra parada. S'ha dit que l'astronomia és una experiència d'humilitat i construcció de caràcter. Potser no hi ha millor demostració de la follia dels prejudicis humans que aquesta imatge distant del nostre món minúscul. Per mi, subratlla la nostra responsabilitat a l'hora de tractar-nos els uns als altres més amablement i de preservar aquest punt blau pàl·lid, l'única casa que sempre hem conegut.